que el 12% de la població està en risc està o estem en risc de tenir alguns trastorn específic de salut mental al llarg de la nostra vida. El 12% no és una xifra menys tenible, és una xifra important, per això hem considerat des de l'Ajuntament que el tema de salut mental és clau. L'objectiu d'aquesta taula més important és poder fer un pla de salut mental de la ciutat de Barcelona, un pla que esperem tenir llest després de l'estiu. La crisi ha accentuat el problema de la salut mental a la nostra ciutat, per tant, sabem dades com que les persones que porten dos anys d'aturada de, llarg, de llarg recorregut tenen tres vegades més risc de tenir problemes de salut mental que les persones que no viuen aquesta circumstància.